Els racons d'avui el vull dedicar al Dia Internacional del Poble Gitano, que és aquest proper dissabte, 8 d'abril. I deixeu-me que us expliqui per què he vingut fins aquí per parlar d'aquest tema. Estem al riu Onyar, a la passera que hi ha a l'entrada del riu Onyar per l'est de la ciutat, i en aquest punt es concentren el dia 8 d'abril precisament, habitualment, persones de la comunitat gitana de la nostra ciutat per llançar pètals de rosa que van seguint el curs del riu per commemorar aquest 8 d'abril. I què celebrem aquest 8 d'abril? M'assec aquí, us explico una miqueta què celebrem quan venim aquí. El 8 d'abril és la data en què es va realitzar el primer congrés del poble gitano a Londres, l'any 1971. Com arribem fins aquí? Doncs perquè aquest congrés es pogués fer als anys 70, ja als anys 50 apareixen algunes entitats, associacions vinculades al grup romaní internacional. L'any 65 es crea també a França el Comitè Internacional Cigane, que després justament seria un dels organitzadors d'aquest congrés a Londres, juntament amb el grup de Gypsy Council. El congrés es va desenvolupar en un suburbi, en un barri del sud de Londres, a Orpington, i allà es varen reunir totes aquestes entitats i associacions que portaven treballant-hi. Quin era el principal objectiu de l'organització d'aquest congrés? Doncs els pobles gitanos havien viscut a un costat i a un altre del teló d'acer durant la Guerra Freda. Per tant, un primer objectiu era l'acostament, el coneixement, el reconeixement, i iniciar, com us deia, aquesta lluita de drets, d'igualtat i de reconeixement del poble gitano. De fet, hi va haver-hi un únic representant espanyol, en aquell cas, Juan de Dios, que explica ara que la primera sorpresa seva va ser precisament veure gitanos i gitanes vinguts de 25 països diferents i com s'havien organitzat per arribar a aquest congrés. El resultat d'aquest congrés va ser la decisió d'una bandera que representés el poble gitano, una bandera on hi trobareu el blau del mar, de l'aigua, dels rius, el verd de la terra, amb una roda vermella en el seu centre que significa la fugida des de l'Índia camí de la llibertat. I també d'un himne, el Guelem Guelem, que és un himne dedicat a tots aquells gitanos i gitanes que van morir durant el nazisme. Va ser en el quart congrés que es va fer a Polònia on es va decidir que aquest 8 d'abril, que aquesta data seria a partir d'aquell moment el Dia Internacional del Poble Gitano.